Benvinguts a Li passo el micro al mestre Més. Hola, jo soc Núria Pons i soc professora de llengua catalana. La meva pregunta és per a una tutora de primer d'ESO. La pregunta és: com es diu el poeta al qual Miquel Àngel Llorens, company nostre, ha fet un recull de les seves poesies? És un poeta que va viure durant l'època dels que els musulmans van viure a Tortosa. Com se diu? Soc Rosa Andreu, professora de Biologia i Geologia. La resposta a la pregunta és Abu Akbar al-Tortoshi i passo el micro a la professora més artista de l'institut. I la meva pregunta per amb ella és, en un context de canvi climàtic, com afectarà la subsidència al Delta de l'Ebre? Hola, soc Ignasi Barrera, professor de Visual i Plàstica, i la meva resposta és que si no baixen sediments, a la llarga anirà desapareixent a poc el delta. La meva pregunta és per al professor més templat de Tivissa. Quin pintor d'art contemporani t'agrada més? Hola, soc l'Octavi Aragonès, soc el professor de Tecnologia i Digitalització i la meva resposta és Picasso. La meva pregunta és per la professora més rapitenca, que és: com creus que afectarà la quarta revolució industrial als nostres alumnes? Hola, soc Núria Reverter, professora de català, enguany de tercer d'ESO i segon de batxillerat, i jo penso que aquesta quarta revolució industrial ens pot portar coses bones i coses dolentes. Les coses bones és la connexió entre persones, més enllà de si comparteixen físicament l'entorn o no, i sobretot ens permetran accedir a coneixements compartits i sobretot també opinar i tindre la nostra opinió sobre molts aspectes del món que podem conèixer a partir de les xarxes. Però, com a coses dolentes, ens pot fer perdre la humanitat. En el moment en què la nostra ment perd l'atenció en com gesticular una persona, com te mira la cara una persona, o en cuidar els nostres pares, avis o la gent més vulnerable de casa nostra, la nostra atenció se'n va a mirar altres coses que potser ni ens interessen i són infinites i apareixen en aquestes xarxes socials. I perdre l'atenció pot tenir un desavantatge, que és perdre l'interès per conèixer i perdre la curiositat per conèixer una informació que, a més, als llibres en paper aguanta i sobreviu molt bé. Per tant, a nivell d'aprenentatge, té el seu perill si no s'utilitza bé. I això a la vostra generació vos pot passar factura o no? Esperem que no. Passo el micro a una excel·lent professora de matemàtiques que no fallaria mai ni una equació. Ni la fallen mai els alumnes que aprenen equacions en ella. I la pregunta que li faria sobre la meva assignatura és: quin és el seu poeta valencià preferit? Hola, soc Sònia, de l'assignatura de Matemàtiques, i el meu poeta valencià preferit és Vicent Andrés Estellés, òbviament, i Assumiràs la veu d'un poble, perquè és una cançó, també. I, li passo el micro al profe més divertit, i la pregunta que li faig sobre matemàtiques és: per a què serveixen les matemàtiques? Hola, el meu nom és Pau Forcadell i soc professor de Ciències Experimentals. A la resposta de per a què serveixen les matemàtiques diria que serveix per a tot. Avui en dia, ja sigui per anar a comprar, per a fer els càlculs i per a sistemes informàtics més complicats, les matemàtiques fan falta. Passo el micro al professor més simpàtic i la meva pregunta és: com es creen o es formen les aurores boreals? Robert Cots, Tecnologia. Les aurores boreals se formen pel vent solar